A veure, ha estat poc a poc, eh? O sigui, vaig arribar a Horta, vaig conèixer un projecte que és Cabra Blanca, que són uns nois que tenen cabra de rasquera. Ens vam fer molt amics, em va presentar les seves cabres i em vaig enamorar d'aquest món. Llavors ha estat una mica a poc a poc. Primer vaig començar amb ell, li vaig demanar si podia acompanyar-ho a pasturar, a ajudar-li amb les cabretes que criaven, al corral, i em va encantar. I vaig decidir que volia tenir el meu propi ramat i fer el meu propi projecte. I de fet, el meu objectiu és fer Crestó, que és una cabra adulta, mascle, que es castra i es deixa viure més temps. I bueno, és el que tradicionalment es consumia a Horta de Sant Joan. Llavors vull recuperar aquesta tradició del Crestó i incorporaré també la producció de iogurts. Total, o sigui, van arribar divendres i és tot una mica una bogeria, però sóc superfeliç, o sigui, estic cansadíssima, però superfeliç. O sigui, de fet, he trobat el meu ofici. Ha estat quasi que diria indispensable. O sigui, no, vull dir, és un lloc on m'han facilitat l'espai, el ramat, el que dius, tot l'acompanyament per poder engegar-ho amb la confiança de que tot anirà bé o tot el millor que es pugui. I al final és això, no? Provar-te també a tu mateixa, que no és el mateix treballar, diguéssim, per algú que prendre les pròpies decisions. Llavors, aquest espai et permet fer això amb gent que, bueno, que si t'equivoques et corregeix, no? O t'assessora una mica pel camí. Llavors, sí, per a mi és indispensable. D'acord, els espais test agraris, bàsicament, són uns dispositius d'emprenedoria agrària on el que es vol és facilitar la incorporació agrària progressiva, perquè bàsicament hem vist que el sector agrari està envellit i que fa falta que persones joves, que sovint són de fora del sector, s'acabin d'incorporar, no? Llavors veiem que aquestes persones tenen moltes barreres a l'accés al sector, doncs ja sigui l'accés a la terra, altres factors productius, l'accés a formació, l'accés a experiència pràctica, és a dir, accés a crèdit també, perquè són joves o amb baixa capacitat d'inversió. Llavors la idea dels espais test és oferir un entorn relativament segur perquè corrin pocs riscos econòmics per posar a prova el seu propi projecte de negoci i alhora també posar a prova les seves pròpies, doncs, capacitats i competències. I la idea és que això, doncs, condueixi a una incorporació agrària en un futur proper, doncs, més sòlida i amb majors garanties de continuïtat. Un cop acaba el test d'activitat, que és com es diu, doncs, el que està fent la Vanessa ara, acabarà d'aquí, doncs, uns 3-4 anys, com ella ha dit, i després es tornarà a obrir una convocatòria i es cercaran noves persones o nous col·lectius que vulguin emprendre aquí el seu projecte. Alhora, quan la Vanessa acabi, podrà endur-se la reposició del ramat, és a dir, la part del ramat que ja hagi fet créixer, diguem, haurà de deixar aquí un ramat amb similars característiques com el que s'ha trobat, diguem, però ella podrà marxar amb el seu ramat i buscar una nova explotació per començar, doncs, el seu projecte de nou.